em dispensareu, és obvi que estic molt refredat, potser m'encallo alguna, en algun moment de la lectura m'he plantejat escriure el que els hi volia explicar perquè si no estan refredat i tinc tendència, aquells que em coneixen més, a ser força expansiu en els meus discursos, aleshores he fet l'esforç d'escriure-ho i així ens estalviarem tots plegats una mica un mal de cap i almenys sí que sé que els donaré les idees principals que aquest matí els volia traslladar. En primer lloc, vull fer arribar a tots els assistents a aquesta jornada la salutació del conseller de Justícia, l'honorable Carles Mundó, que com ja els hauran avançat, no ha pogut participar en aquesta cloenda tal com estava previst inicialment al programa per qüestions d'agenda de darrera hora. On sí que podrà ser el conseller serà l'acte que celebrarem aquest dissabte i del qual també els han parlat aquí mateix, en el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, per commemorar el Dia Europeu de la Mediació i per tancar tots els actes que s'hauran realitzat durant aquesta setmana per part de diverses institucions per difondre i impulsar la mediació i les altres fórmules de resolució de conflictes de caràcter no judicial. Val a dir, ja els hi hauran explicat durant el matí, que ja estan tots convidats i que ens farà molta il·lusió de poder-los tornar a saludar el dissabte. De tota manera, si miren el programa de la jornada d'avui, veuran que la meva intervenció sí que ja estava prevista igualment, no en la cloenda, però sí en la presentació. Això és així perquè en el Departament de Justícia l'impuls de la mediació no és una tasca que impulsi i tingui assumida en exclusiva el Centre de Mediació en Dret Privat o la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques a la qual està escrita aquest centre. L'impuls de la mediació i de la resta de mitjans alternatius de la resolució de conflictes és un compromís compartit per tot l'equip de direcció del Departament. Des del conseller, també el secretari general, el director general de Dret i Entitats Jurídiques, la directora general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, el centre de mediació, el centre d'estudis jurídics, amb el qual ens trobem avui, i la resta de la totalitat d'unitats directives del departament. Creiem que els valors de la mediació, el diàleg, el respecte, la confiança i la responsabilitat aporten capital social i permeten progressar cap a una societat més madura i cohesionada. I creiem molt en això. Creiem que l'impuls i la major implantació d'aquestes tècniques ens permetrien assolir una forma de resoldre els conflictes més humana, més ràpida i més eficaç. I que en moltes ocasions les resolucions jurisdiccionals que s'imposen al final d'un procés judicial sovint són més llargues, més costoses, més dramàtiques, més doloroses. Creiem que la mediació i altres mètodes anàlegs de gestió dels conflictes ben implantats poden suposar un gran benefici per un nombre molt important de persones i en una gran varietat d'àmbits socials. Certament no és tan senzill en tots els àmbits, però hi ha alguns àmbits en els que ens sembla que sí, hem de fer un esforç gran per aconseguir-ho, com pot ser en les relacions de família o les relacions empresarials o veïnals. I és per tot això que l'impuls de la mediació figura clarament entre els nostres objectius més prioritaris. Cal dir que aquesta convicció, la convicció que convenia apostar de forma decidida per la mediació, la tenim des del primer dia. Els donaré un parell d'exemples perquè això ho vegin de manera clara. El segon decret que es va dictar en aquesta legislatura, la 11a legislatura, ara tot just fa un any, va ser el decret 2/2016, de 13 de gener, tot just començar, de creació, denominació i determinació de l'àmbit de competència dels departaments de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Doncs bé, entre les 6 funcions bàsiques que aquest decret atribueix al Departament de Justícia hi consta per primera vegada la funció relativa a la promoció i desenvolupament dels mitjans alternatius de resolució de conflictes, per tant, com un àmbit dins del propi decret. El segon exemple, si vostès repassen el pla de govern, aprovat igualment, lògicament, a principi de la legislatura, veuran que té 3 eixos bàsics. I si revisen el tercer d'aquests eixos, que porta per títol, l'eix porta per títol Un país amb bones pràctiques, ciutadania i regeneració democràtica, veuran que un dels objectius principals torna a ser precisament el de potenciar i estendre els mitjans alternatius de resolució de conflictes. Un objectiu que, com poden veure, consta en un document que va ser una mena de contracte amb la societat o, si ho volen, el document on el govern hi fa constar els seus compromisos per escrits bàsics amb la ciutadania i a partir del qual i en funció del grau d'execució del qual realment d'aquests compromisos se'ns pot jutjar en acabar el mandat. Si aquesta era la convicció que teníem ja d'entrada amb la mediació,
tots vostès es poden imaginar el sentiment de responsabilitat que ens va envair i que ens segueix envaint, quan vàrem comprovar quin era l'estat real de la mediació al nostre país. Quan vam veure el nombre encara tan baix de conflictes que resolen per aquesta via. I quan vam comprovar que després d'anys d'esforços, d'esforços honestos i de molta dedicació de moltes persones, malgrat aquests esforços, la mediació no semblava anar endavant, sinó que s'estancava, fins i tot retrocedia. És veritat que de seguida vam veure que no es tractava d'un problema exclusivament nostre, del Departament de Justícia o del Centre de Mediació en Dret Privat, sinó que aquesta situació també la patien altres institucions públiques i privades del nostre país i de més enllà. Les institucions europees reconeixien amb una certa sorpresa el relatiu fracàs de la directiva aprovada l'any 2008 sobre certs aspectes de la mediació en l'àmbit civil i mercantil i arribaven a parlar de la paradoxa europea de la mediació. Tot preguntant-se com era possible que a la vista dels beneficis que aportava la mediació, la seva utilització com a mitjà de resolució de conflictes no arribés ni a l'1% d'aquests conflictes. Efectivament, és una paradoxa. Tots sembla que tinguem clars els beneficis, tots tenim clares les dificultats, no estiguem encara, siguem capaços de superar aquesta paradoxa. Algú va arribar a dir que la mediació era com una mena de vella dorment, a l'espera de l'arribada d'un príncep encantador que l'havia de despertar, però sembla ser que el príncep de moment encara es fa esperar. Però el fet que la mediació tampoc no acabi d'aixecar el vol més enllà del nostre país ni ens consola ni ens porta a abandonar aquest repte. Al contrari, ens fa ser més conscients de la seva dificultat, però alhora també ens motiva més a seguir-ho intentant sense defallir i els animem a que vostès en siguin coprotagonistes, que en siguin partícips i que s'assumin a aquest esforç no només de no defallir, sinó de superar aquesta paradoxa europea de la mediació, almenys en el nostre territori. És per això que, tal com ja els ha avançat el director Xavier Bernadí, ens proposem impulsar un nombre important d'actuacions i fer-ho simultàniament en diversos fronts. La veritat és que hi estem compromesos del tot. Dels darrers despatxos que en la Secretaria General mantenim amb el director, els hi confesso que aquest és segurament el nostre punt estrella, una vegada encarrilats tota una sèrie d'altres projectes que lidera també el doctor Bernadí en l'àmbit legislatiu. La nostra íntima i sana obsessió en els darrers temps és la mediació. I estem, per tant, compromesos del tot. Però també sabem que no ho podrem fer sols. És absurd pensar que un tema d'aquesta magnitud es pot impulsar només o es pot fer només amb molta dedicació i moltes ganes per part d'un departament del govern. Cal sumar els esforços de tots i tots en som conscients. Institucions públiques i privades, poder judicial, administracions públiques, universitats i centres de recerca, col·legis professionals, professionals lliures, mediadors, i hem de ser tots per fer avançar la cultura i la pràctica de la mediació. I hem de ser tots aplicant-hi criteri, ficant-hi intel·ligència, posant probablement una mirada nova en les coses, sense perdre de vista l'objectiu principal, que és el de resoldre aquests conflictes d'una forma, com he dit abans al començament, no més eficaç, menys dolorosa, més eficient. Aquest és el nostre convenciment i així mirem de posar un relleu, organitzant actes i impulsant activitats que impliquen actors diversos i que permeten visualitzar l'existència d'una xarxa de persones i d'organitzacions que treballen a favor de la mediació en benefici, al final, del conjunt de la societat. Per això mateix vull agrair també al doctor Josep Redorta la seva participació en aquest acte, que ens hagi ajudat amb les seves idees i propostes, i els vull agrair a tots vostès que ens hi hagin acompanyat. Els vull desitjar molta sort en els actes que molts de vostès hauran organitzat per commemorar el Dia Europeu de la Mediació en les seves institucions respectives i aprofito una vegada més per convidar-los a tots a l'acte commemoratiu que celebrarem aquí mateix aquest proper dissabte al matí, acompanyats per un gran nombre d'experts i professionals de la mediació i amb un seguit d'activitats que confiem que contribueixin a impulsar-la. Més, l'acte és un acte dinàmic en què es compartiran múltiples experiències que crec que poden ser molt inspiradores per a vostès i per a les organitzacions a les quals vostès representen. Per tant, moltes gràcies i donem per tancada aquesta jornada sobre els reptes i les actuacions en matèria de mediació. Gràcies.